Hola. Estem aquí al centre de la ciutat, al Teatre Principal, amb el Pere Urpí, Promotor cultural. sí, i la Georgina Monge, que és feminista, sindicalista de la CGT i ara vas a les llistes del Parlament de la CUP. Exacte. I parlem de cultura, parlem de teatre, de música, de dansa. Aquí a Sabadell tot va molt bé, no? No gens, jo considero que fa dècades que no anem bé. Tenim els espais infrautilitzats, no només els principals, com aquí, com la Faràndula, com Fira Sabadell, podria ser sinó la gran part dels espais, i en aquest moment, sap greu dir-ho, però ens està guanyant, tots els respectes, Viladecans, Terrassa, que em sap greu dir-ho, Sant Cugat, Vic, Mataró, Manresa, i estem al furgó de cua quan sempre havíem estat una ciutat referent en totes les arts escèniques, literàries i de tot ordre. Però si la CUP entra amb prou força al Parlament com per poder revertir aquesta situació, es farà? Jo crec que sí, jo crec que el que és primordial és fer un canvi en el paradigma de com concebem la cultura. Jo crec que ara amb la pandèmia s'ha vist més que mai com s'entén la cultura com si fos un bé de luxe, i la cultura l'hem d'entendre com un bé essencial, perquè la cultura és la que ens permet créixer, ens permet aprendre i sobretot també ens permet cultivar l'esperit crític. Aleshores, si l'entenem des d'aquí, des que és un bé essencial, ho hem d'entendre com un dret social i per tant l'accés hauria de ser universal. No només l'accés universal per a totes les persones, sinó que també les persones que vulguin programar tampoc es trobin amb tants entrebancs, no? I tantes dificultats i tants impediments, no? A l'hora de traves burocràtiques, amb lloguers prohibitius, no? I per últim també crec que és imprescindible començar a treballar per dignificar els drets de les treballadores d'aquest sector, que han sigut tradicionalment molt precaris.